Molt bones a tots, aquí Òptic Catalunya comentant. I bueno, aquest és un gameplay del Torres, que m'ha enviat el Torres, que s'ha tret una Mojave amb la PP, no sé, PP200 me sembla, amb la mira hologràfica. I bueno, és la seva primera Mojave, m'ha dit, i m'ha dit que li feia molta il·lusió que li pengés, i bueno, li he fet aquest favor. Són les 5 del matí a casa meva, així que si veieu que el vídeo se sent fluix o alguna cosa, és per això, ¿vale? I bueno, com veieu, porta les ratxes de bajas d'especialista i la veritat és que són les millors per la Mave, les millors. I bueno, no sé què s'ha tret, la veritat, no sé què es treu, o sigui, quina puntuació es treu, però si teniu una Mave o partides així malparides per pujar-les, doncs no dubteu a dir-m'ho. O sigui, m'ho dieu, m'envieu un missatge privat o per YouTube o per la Play i jo la penjo, i si voleu la comento amb vosaltres o alguna cosa, el que vulgueu vosaltres. Bueno, se l'ha tret molt ràpid, me sembla, perquè s'està regalant, no ho mata en cap cas, no sé com s'ho fa. A mi mai m'ha sortit una Mave, és que em veig incapaç, ho veig impossible. Fer ratxa de 25 sense cap ratxa de bajas, és que ho veig impossible. No ho sé per què, però bueno, veig que tothom se la treu i jo no sé, és que no sé què passa, no me la trec, estic, i serà perquè no ho he intentat, saps? Ho he intentat almenys, jo que sé, quants cops de 10 partides ho intento 7 o així, perquè us en feu una idea, i no puc. Mira-la, aquí la té apenas a 2 minuts del vídeo, una de les més ràpides del món, i m'he quedat flipat. En sèrio, no havia vist una partida tan bona. I bueno, aquí el veieu saltant, posant-se content, normal. I bueno, la partida continua, ja veieu, es queda així en blanc. Bueno, amb aquest color, com definir-ho, com si hagués vingut boira, o sigui, com un aire emboirat. I bueno, aquí segueix matant, no sé què s'acaba traient. I bueno, dius que això, que si voleu penjar un vídeo, doncs que me l'envieu per un missatge privat i coses així, per la Play. I bueno, això, que bueno, una cosa que també us volia comentar era que tinc moltes idees en el cap, moltes, però no sé si fer-la sol o fer-la amb algun de vosaltres. Bueno, m'estic pensant, si algú li fa il·lusió fer-la, doncs que m'ho digui. I dir-vos també que estic molt cansat d'una cosa que em molesta molt, que se'm jutgi per l'edat, perquè vosaltres, bueno, tots els youtubers catalans, doncs són molt més grans, no? O sigui, tenen entre 16 o 15 cap a dalt, no? I doncs això, doncs la gent pensa, bueno, que és un motivant, no? I això, que va veure Willy Rex i vol ser com ell. Doncs no és així. Jo faig això perquè em diverteixo, com la majoria de youtubers, per diversió, i ja està. I em molesta molt que em digueu això, molt, i que sóc un primo i que me'n vagi a estudiar i deixi la Play, coses així, que la veritat són bastant desagradables. I bueno, pues per aquestes coses se'm passen les ganes de pujar més vídeos, no? I que això ho diré pels youtubers
que si això us ha passat a vosaltres o és que només em passa a mi o alguna cosa, perquè la veritat m'estic cansant. Bueno, poseu en els comentaris si a vosaltres també us va passar al principi, perquè ja que començar és difícil, perquè no estàs acostumat, quasi tot és nou, que després no tinguis aquest... Bueno, que anava a dir que no et tinguis suport, però sí que en tinc, però que aquestes persones et diguin aquestes coses, doncs no m'agrada, no? Però, bueno, això que digueu-me que si vosaltres també us va passar, que si vau tenir un principi fàcil o difícil, perquè us ajudava o alguna cosa. Teníeu un amic, per exemple, que coneixíeu al còcter i us va ajudar a portar el canal, no? I, bueno, tornant al gameplay, us volia dir que és, bueno, el Torres que s'ha tret una partidassa, que m'ha agradat molt que s'interessés a pujar-la al meu canal, molt. I, bueno, sé que això sembla un funeral o alguna per l'estil, no? Perquè entre el silenci i el que he dit abans, pues, sembla un funeral, més o menys. I, bueno, dir-vos que això, que de moment, a part d'aquesta cosa que us he dit abans, estic molt content amb tots vosaltres, perquè com he dit, hi ha gent que em dona suport i això m'ajuda molt i molt. I, bueno, que estic molt content amb la comunitat catalana, la comunitat catalana de youtubers, que està creixent molt i això me n'alegro moltíssim, molt. Me n'alegro pel còcter, pel de Comunicat, que van ser els primers. I, bueno, que ells en principi volien crear una comunitat catalana ben parida. I, bueno, això ja s'ha acabat. Tenim la baja definitiva del Torres. I, bueno, espero que us hagi agradat aquest gameplay, cosa que no crec. Sí, 1953, 9, 7 assistències, molt bona partida. I, bueno, ens veiem al pròxim gameplay, fins l'altre.